Abans que res, començar presentant a Joan, que per si no sabeu és el director de la companyia Escafí Teatre. Donar-te les gràcies per poder estar ací i facilitar aquesta entrevista. Anem a parlar un poc sobre la vida de Joan Martorell i ens vas a facilitar unes quantes preguntes per al nostre treball. Moltes gràcies. Bàsicament partia, per dir-ho d'alguna manera, de la meva necessitat de compartir amb el públic, tant adolescent com públic adult, perquè l'obra es programa tant per a matinals, per a alumnat de secundària i batxillerat, com per a gent adulta. Doncs el meu objectiu bàsicament era el de transmetre i compartir amb la gent la figura de Joan Martorell, bàsicament perquè està totalment desconegut. Jo crec que és una figura importantíssima de les nostres lletres. De fet, escriu una obra que és universal, en aquest sentit, que apareix en totes les crítiques i totes les recopilacions que hi ha a nivell de literatura universal, apareix com una de les grans obres, un dels grans clàssics, però és cert que ha quedat com a que l'important és el Tirant lo Blanc, però el seu autor, Joan Martorell, passa desapercebut. Aleshores, en l'obra, sí que és cert el que tu dius, que hi ha un percentatge desigual. Són dos parts. D'una banda es conta el Tirant lo Blanc, però es conta el Tirant lo Blanc, per dir-ho d'alguna manera, el tirant de tirant. És a dir, el personatge conta la seva novel·la però la que recorda després d'uns anys d'haver-la escrita. Per això hi ha passatges que no apareixen. És a dir, s'està contant el tirant on apareix només tirant i que emocionalment ell connecta amb això. Bàsicament perquè jo considere, i en això s'ha de ser caute, però jo considere que Joan Martorell escriu el tirant també pensant en ell mateix. Al final, Tirant lo Blanc viu històries que veuen de la tradició d'aquella època, les novel·les que tractaven aquesta temàtica, però d'una altra manera jo crec que és el seu alter ego. Tirant lo Blanc viu la història i viu les vivències que ell haguera volgut viure, que Joan Martorell haguera volgut tindre. En aquest sentit, conta la història que ell recorda del Tirant lo Blanc, però això és el percentatge menor. Després, el que apareix és el motiu, diguem, més important per escriure l'obra, que era la vida de Joan Martorell. Totes aquelles circumstàncies que l'havien fet a ell escriure aquesta obra, escriure aquesta novel·la, com és el Tirant lo Blanc. Per això, en el fons, vaig a ell sobretot, a descriure des d'un punt de vista emocional i molt intens tota aquesta vida que ha viscut i que li ha provocat l'estat emocional en el que ara es troba, però també la vida no viscuda. I això m'interessava moltíssim a mi. Jo no podia escriure una obra de teatre, un monòleg, sobre la vida de Joan Martorell, anant-me'n només als coneixements enciclopèdics. Això que posa en els llibres d'història, o això que posa en la Viquipèdia, per exemple. No puc anar a això. Això són dades, això avorreix, això no interessa. Això puc anar a veure-ho perfectament en els llibres. Ja sacie la meva necessitat de saber i ja està. Jo volia anar al personatge, és a dir, què sent una persona quan arriba a 50 i pocs anys després d'haver viscut una vida que no era concretament la que ell volia viure. En què em basa concretament? En estudis, per exemple, com els del professor Abel Soler. El professor Abel Soler ha fet un escorcoll en tots els contextos i en totes les històries de les persones que estan a prop de Joan Martorell i ha determinat, per exemple, que probablement el personatge Tirant lo Blanc està basat en les vivències d'un amic d'ell, de Jaume de Vilaragut, que era un corsari valencià. Clar, si tu observes el Tirant lo Blanc, el lliges com jo, que ja em porta 3 lectures, que això també és paciència, si tu llegis el Tirant lo Blanc i veus que està descrivint la història d'un cavaller errant i la posa a aquest nivell d'homenatge i d'importància, t'adones que probablement ell també voldria haver viscut aquesta vida. I no és la que viu, en viu una altra. Per tant, jo considero que en el fons la vida no viscuda, quan una persona té 50 o 60 anys, és la que genera, per dir-ho d'alguna manera, el gros de totes les renúncies. Tot el diàleg que pot tindre una persona major, això ho podeu observar en els vostres iaios, els vostres pares, parlen del que han viscut, però també moltes voltes parlen en enyorança del que els haguera agradat viure. La vida no viscuda és molt més literària que la viscuda. I en el fons, Joan Martorell escriu una obra una novel·la que està basada en una il·lusió.
una il·lusió a nivell personal, crec jo, és a dir, escric les trajectòries, les peripècies d'un cavaller errant, que m'haguera agradat ser com ell. De fet, Carmesina era la criada del seu col·lega, del seu amic Jaume de Vilaragut, i pum, l'agafa, ella agafa tota la seva vida contextual i la reflectix en l'obra. La ciutat reposada, la qual li té un amor secret i malaltís. Doncs concretament això, ella escriu la vida d'un personatge que per a mi és, diguem, una projecció del que ell li hauria agradat viure, de les seues aventures, però també aprofita tot el que està passant al seu voltant. En aquella època, al segle XV, quan ella es posa a escriure el llibre en l'any 1460, 2 de gener de 1460, pum, es posa a escriure el llibre i es pega 4 anys demanant diners per a poder menjar i escriure. Què acaba de passar fa 10-15 anys? Doncs, bàsicament, que l'imperi cristià, és a dir, la cristiandat, que per ell és importantíssima, perquè ell és un cavaller cristià, la cristiandat tal com ell la coneix i com l'ha defensada, està desapareixent. Un cas concret, el que passa, per exemple, amb Constantinoble. Ocorre que els turcs envaïxen la ciutat de Constantinoble, el que actualment, i de fet encara continua, de fet és una ciutat musulmana, l'actual Istanbul. Que Constantinoble caiguera en mans dels musulmans seria comparable, potser algú ara em diu que soc un exagerat, seria comparable en que, per exemple, ara ISIS o tots els terroristes, els integristes islàmics, prengueren París o prengueren Nova York i la destrossaren, és a dir, la convertiren en la seva ciutat, independentment dels motius que hi haguera darrere, en això no ens clavarem. És a dir, seria com una... Per a ells la van viure d'aquesta manera. Constantinoble en aquella època era la perla d'Orient, era l'imperi cristià d'Orient. Aleshores, en la mesura que cau en mans dels musulmans, comença, diguem, el decliu de tot aquest imperi o de tota aquesta cristiandat tal com ells la coneixien. En la mesura que ell té una obligació moral, ell és un cavaller cristià de defendre això. Ell pertany a un estament que defensa la cristiandat, no només a nivell de territori, sinó sota el designi de Déu. En la mesura que Istanbul, és a dir, Constantinoble, cau, ho viuen com una desfeta que afecta emocionalment a tots els habitants de l'Europa d'aquella època. I què fa? Escriu una obra literària on aprofita, com si fora, i permeteu-me la metàfora, una botifarra, comença a embotir molts dels referents que ell té. I ha llegit a Petrarca, ha llegit al Dante, ha llegit a Guido de la Colone, ha llegit a Ovidi, i tot això, tot el que ell va llegint durant molt de temps, en la seva època d'home d'armes, però també de persona que té accés als llibres, comença a clavar-ho. Són les fonts, són els referents, comença a clavar-ho allí dins. I escriu un llibre on no ha passat encara eixa desfeta social i política. Per això és un llibre nostàlgic, que ell és diguem que dibuixa un escenari, per dir-ho d'alguna manera, on no ha passat encara la desfeta que sí que ha passat en la vida real. I tot això ho junta, ho amalgama, amb aspectes de la seva vida. ¡Orso! Que ningún rufián ni caballero haga torneos ni derrame sangre en la tierra cristiana del Reino de València. Què et sembla? Què vols que faça? Que plore? Un martorell no plora. Doncs, com vos deia, ell utilitza aspectes de la seva vida personal. Per exemple, el personatge de Kyrie Eleison, de Montalbà, que és molt difícil de pronunciar, doncs és un personatge, és un gegant que hi ha en l'obra, que acaba morint. Concretament, per què li diu de Montalbà? Perquè ell, en Gonçalvo d'Íxer, comanador de Montalbà, en la vida real ha tingut un problema i té petites venjances en l'obra. Té petites venjances. Després hi ha altres aspectes que potser són més interpretables, com el fet, per exemple, d'haver abusat del seu personatge. Al principi de l'obra, quan mor el cavaller de Montalt, si recordeu en la representació, jo deia, així moren els homes de virtut. Se suposa que... Clar, li claves la daga en l'ull, pegues un cop i li travesses el cap fins a l'altra part. Una manera de morir, que per a un cavaller no demanar clemència i deixar-se matar si ha perdut és una manera digna de morir en batalla, en un torneig, no? D'acord. Així moren els homes de virtut, és el que diu Joan Martorell. Concretament,
al seu cavaller no el mata així. I hi ha estudis que parlen de com abusa, com juga amb el futur i amb el dia a dia del seu personatge. Cada vegada que està a punt d'accedir a la seva amada, pum, es trenca una capa. Li fa la vida impossible al seu personatge i després no el mata de la manera digna que hauria de morir un cavaller, sinó que el mata d'un mal de costat. Que està clar que això és coherent? Sí, perquè està creant un personatge, Tirant-lo Blanc, que diuen que marca el principi d'un altre tipus de fer novel·la, de fer literatura, en la mesura que és un heroi que li passen coses mundanes. Mort de mort natural, d'acord? Però, un moment, amic, és que l'estàs matant d'una manera que havies dit que no és com moren els homes de veritat. Per tant, ahir hi ha hagut part de la crítica literària que ha volgut veure que hi ha com una petita venjança en el món. Està enfadat, no ha viscut la vida que haguera volgut viure, i en que un poc es venja sobre la pell del seu protagonista, en aquest sentit. D'acord? Per tant, hi ha molts elements de la seva vida personal i del context sociopolític que està ocorrent en la Corona d'Aragó, però també en Europa, i en l'Europa, sobretot mediterrània, que ell aprofita i l'esclava allà dins. Com deien abans, i com deia també un professor meu de la universitat, com una botifarra, va embotint d'allí l'aspecte. En la cama curada de mitges, decidís anar a lluitar. I la princesa Carmesina: te'n vas? Me'n vaig. Tardaràs? Tardaré. Tornaràs? Ai, no ho sé. En va rebre moltíssimes, en la mesura que ell intercanvia amb 4 o 5 persones i algunes durant molts anys un fum de lletres de batalla. Bàsicament perquè era com un esport. Era un esport. Ha hagut crítics literaris que han volgut dir-li això com si fos el combat imaginari. És a dir, no és tant la preparació d'un combat real, sinó el gust per seure a casa i expressar d'una manera literària i en els seus formalismes, com les cartes que enviaven els vostres iaios quan estan a la mili, por la presente, és la mateixa cosa. Hi havia com uns formalismes per omplir-la. Hi havia tot un ritual d'omplir la carta, diguem, en parts que sempre eren fixes, la lletra de batalla, però després també hi havia com el gust de projectar sobre els altres o controlar sobre els altres la imatge que es feien d'un mateix, sobretot els homes. Per a mi, és a dir, com a filòleg, diguem, de base, però també com a apassionat d'aquell món, i per això naix Joanot, per a mi és com la necessitat de demostrar moltíssima masculinitat. És com si estava molt reglamentada. Com pots mostrar-li a la societat i sobretot als altres cavallers que tu eres molt mascle, eres molt valent? Doncs projectant-ho sobre les lletres de batalla. Per això són importants, perquè bàsicament podem veure molt de la llengua de l'època. A mi això com a filòleg m'importa moltíssim. M'interessa saber com era el valencià d'aquella època més enllà de les obres literàries. I en les lletres de batalla és la manera més directa que tenim de veure com era la llengua oral. Si apartem les parts, és a dir, si no li fem cas a les parts fixes, quan es posaven a faltar-se un a l'altre al respecte, que començaven a dir-se que és el nom del porc, que si jueu, que si... Quan començaven a insultar-se, veus, o fins i tot en l'argumentació de per què estic dient tot això i per què et repte a batalla, a un duel, ahir veus la llengua oral, es veu moltíssim. Però també es veu el caràcter de la persona, perquè hi havia una alternança molt xula. Alternança entre un llenguatge molt acadèmic, que se'l sabien, i després llenguatge molt planer, molt del carrer. Que això, per exemple, es pot veure també en l'Espill de Jaume Roig, que és l'obra literària de l'època on més es pot veure com era el valencià oral d'aquella època. Doncs, en aquest sentit, les lletres de batalla són importants per això. I també perquè ens donen una possibilitat de saber coses d'aquella època que d'una altra manera no sabríem. No havent com no n'hi ha un biògraf de Joanot Martorell en l'època, la primera biografia que es fa en aquella època és la de Jaume Xiner i Jimeno, el viure novel·lesc. L'home agafa i en els anys 90, després d'haver descobert el manuscrit del Tirant, l'únic full que hi ha, manuscrit, redacta i escriu una biografia de Joanot Martorell. Però això no hi havia en l'època, al segle XV no n'hi ha. Les lletres de batalla valen per això, valen per a poder saber aspectes biogràfics. Perquè d'altra banda,
De les dones no tenies quasi mai res perquè no tenia, diguem, pes a nivell social, i si tenies, si recollies aspectes biogràfics dels homes era perquè, sobretot, partides de naixement, però també quan tenien lletres de batalla o pleits. Quan hi ha una acta judicial d'alguna cosa, saps coses d'aquesta persona. Per tant, una lletra de batalla, diguem, si en tens moltes dades per a saber aspectes biogràfics. Per això és important. Sí que em va rebre en la mesura que és el que us deia abans. És a dir, és com un intercanvi continu, de vegades durant 6-7 anys, de ara t'envio una carta, ara me n'envies una altra, i anem desafiant-nos i reptant-nos sense moltes vegades arribar a lluitar. Ella en va rebre moltes. Concretament n'hi ha una que a mi, quan me les vaig llegir totes, que estan totes editades, em va fer moltíssima gràcia, que és en la que Gonçalvo Dícher, comanador de Montalbà, li diu que, en poques paraules, traduït al llenguatge actual, li diu que no vol barallar-se amb ell. Diu no sé quin insult, no el recorde, diu no vull barallar-me amb tu, primera perquè sóc cavaller de l'Orde de Santiago, i un cavaller de l'Orde de Santiago no lluita, no pot usar les armes, però després perquè jo amb persones com tu no lluite. I les paraules que usa venien a dir que ell era descendent de Jaume I, el rei fundacional de la Corona d'Aragó, i que no anava a embrutar-se les mans lluitant en un cavaller mediocre com Joan amb Martorell. Clar, l'altre es va encendre. I anaven desafiant-se i provocant-se des d'aquest punt de vista. Són graciosíssimes de llegir. Home, graciosíssimes. Des del punt de vista actual dius, calla, aparta-la de mi, no? Però sí que és cert que si aprofundixes i tens paciència trobes allà molts elements molt xulos. I amolla un crit que el plaer de ma vida s'afanya a ofegar tapant-li la boca. Tenen una relació prou estreta. A nivell literari, els dos, al cap i a la fi, no hi ha proves que compartiren, diguem, tertúlies literàries. Ara, què passa? En el convent del monestir de la Santíssima Trinitat, d'on era abadessa Sor Isabel de Villena, allò era nucli, moltes vegades, de tertúlies literàries. I és molt probable que tant Corella com Miquel Pérez, com Gasull, Ausiàs March, Joan amb Martorell, tots participaren de les tertúlies no només literàries que es feien en aquest convent de clausura, on Sor Isabel de Villena, autora, primera escriptora valenciana i autora de la Vita Christi, doncs allí s'organitzaven moltes tertúlies, molts encontres. En aquestes trobades, que ja dic no només eren literàries, vull pensar que sí que van compartir temps els dos. Jo crec, no conec més rellevància, més trobades que pogueren anar més enllà que això. Ara els dos, al cap i a la fi, veuen d'una tradició literària, que és la dels trobadors, i els dos també coneixen tot el que s'està publicant o escrivint en l'Europa mediterrània d'aquella època. A nivell del Dante, el Petrarca, autors dels segles anteriors, són coneixedors els dos, participen de les mateixes fonts literàries. A nivell personal sí que em va entendre molt, perquè, clar, Ausiàs March es va casar, o almenys al principi va pretendre, que es deia, recordem la meva iaia, tinc un pretendiente, doncs en aquella època el pretenia, Ausiàs March pretenia a la germana de Joan amb Martorell, a Isabel Martorell. Què passa amb Isabel? Que des de ben xicoteta havia sigut una persona feble, havia tingut moltes malalties, una persona amb una salut molt delicada. Ahir s'originen, per dir-ho d'alguna manera, els primers desencontres entre la família March i la família Martorell. Bàsicament perquè Ausiàs March no es refia, sobretot, del primogènit de Galceran Martorell i de Joan amb Martorell. No es refia que li paguen la dot, és a dir, els diners que hi havia en terres o en cases que havia de portar la família Martorell per al casament. No es refia. És a dir, demanes diners damunt la taula o no es casa. Què passa? Això s'ho prenen la família Martorell com una desconfiança, és com un insult. És a dir, no estàs fiant-te de la honorabilitat de la família Martorell i l'altre, doncs no, mira, o em dones els diners o aquí no hi ha boda. Clar, és una mesura de pressió, bàsicament perquè si jo no vull casar-me amb la teva filla,
tu tens un problema, perquè les filles necessites casar-les. Les dones en l'època medieval naixen o per a ser monges o per a casar-se i prontet tindre fills. Si no, comencen a tenir, sobretot en els segles anteriors, però també en aquesta època, la possibilitat o el perill de ser repudiades. Et tornen ton pare o ja els teus germans perquè no aprofites per a tenir fills. I en aquesta època, tenir una filla que no pots casar és un problema. Que vinga algú i que accedisca a casar-se amb una germana teua t'allibera d'un problema. Tenir fills era un problema general, però tenir filles era un problema més gros. Per tant, comença com a mesura de pressió a dir-los no em cases si no em doneu els diners. Com que no en tenen, en aquest moment ja no disposen de recursos metàl·lics, bàsicament perquè els dos germans, Joanot Martorell i Galceran, Joanot com a primogènit o com a hereu universal forçat. El primogènit era Galceran, però son pare, morint, havia canviat en l'últim moment el testament. Vull pensar que és per al caràcter que tenia Galceran, que era una persona molt problemàtica, encara més que Joanot. Per tant, a Joanot el fan hereu universal i ha de fer-se càrrec de tots els germans. Però què passa? Que entre els dos germans, Joanot i Galceran, donen molts problemes. A tota hora estan desafiant-se en persones, a tota hora estan donant-li molts problemes a la reina Maria. Reina Maria, la reina Maria de la corona d'Aragó, però Maria de Castella. Què passa? No es refia d'ells i es diu fins que no em doneu els diners no em case. I ells es veuen obligats, després de moltes cartes, moltes lletres de batalla i cartells de deseiximent, es veuen obligats a vendre, és a dir, a cedir-li, per dir-ho d'alguna manera, vendre no, cedir-li, totes les possessions que tenien a la vall de Xaló, que en aquesta època eren grandíssimes i que era quasi, no la més gran, però sí que era una font important d'ingressos. Que allí tenien moltes cases, moltes terres i cobraven molts impostos. Però es veuen obligats, és a dir, han de casar a Isabel de Martorell. El problema és que Isabel de Martorell mor embarassada al poquet temps d'estar casada. Intenten reprendre, tornar a tindre les cases i les terres amb l'argument de «Ei, que s'ha mort», i aquell diu «Ja, però ja me les havíeu cedides». I entren ahí en triangles familiars fantàstics d'estudiar i que al final configuren tot el que és la personalitat bregosa, enfadada i problemàtica de Joanot Martorell quan arriba al final dels seus dies. La pell plena de borrons. Perquè moltes voltes, i això pot ser, hi haurà gent que em dirà, estàs boig. Jo crec que per bé que se sol dir que el Quixot és la primera novel·la europea, la primera novel·la moderna, perdó, concretament el Tirant, sent anterior, és la primera novel·la on hi ha una evolució de personatge concreta, a l'estil de la literatura moderna, i on trobem un heroi que ha deixat de tindre capacitats i poders sobrenaturals. Tirant és un heroi, sí, ho és, però té trets, té capacitats com qualsevol persona com nosaltres. De fet, mor de manera natural. Això és un element suficient com per a que Cervantes, Miguel de Cervantes, escriguera sobre ell que és el mejor libro del mundo. De fet, en la foguera, quan en la foguera al Quijote estan cremant-li tots els llibres que en principi han provocat la seva bogeria, salven el tirant de la foguera. I al cap i a la fi, ell diuen, això ho agafem més en pinces, d'acord? Però diuen que sense haver llegit el Tirante el Blanco, que és el que es va llegir Cervantes, probablement no haver escrit el Quixot. Bàsicament perquè està agafant de tota la literatura que ell coneix, Cervantes, està triant els models que a ell li agraden, que és el d'herois amb capacitats ja, persones que s'enamoren, que moren de causes naturals.
I en aquest sentit crec que era un gran defensor d'aquest nou tipus de literatura que ja havia sorgit abans d'ell plantejar-se el Quixot. Jo crec que va un poc per ell, així abans i després. De fet, ell marca, i marca un abans i un després, però és curiós perquè no es coneixen assajos anteriors. Ell, de bo, escriu aquesta novel·la, amb tot el bagatge vital i literari que ha anat acumulant. I és curiós com arriba, no en tota la novel·la, perquè són 800 pàgines manuscrites, actualment són 1.100 pàgines editades, totes no tenen un nivell de qualitat per a mi al mateix grau, però sí que és cert que, ostres, escriu una gran novel·la. Ai, tirant. Et faré creure que la princesa t'enganya. La imatge que veureu així me pot donar mort o vida. A l'inrevés no m'interessava. És a dir, és una obra on primer coneixem el tirant de tirant, d'acord? I després coneixem la vida de Joan Martorell. Al final, bàsicament, les obres de teatre han de tindre, o si vols aconseguir una tensió concreta, han d'anar en crescendo. La tensió del públic és major si quan escrius estàs donant cada vegada més intensitat i també més ganes de saber què passarà en el pròxim minut, o si estàs llegint en la pròxima pàgina. Per a mi era més interessant passar del text conegut, és a dir, el Tirant-lo Blanc, es coneix més o menys de què va l'obra, però no es coneix tant Joan Martorell. Per tant, el que no coneixes tant ho has de posar després. Però també perquè si queda al final, diguem que en el fons és amb el que es queda el lector quan llitja el llibre, publicat per Bromera, o l'obra quan jo la represento en escena, que és un poc amb allò. De fet, l'obra es diu Joanot, és un poquetet el leitmotiv, és l'objectiu. I l'objectiu era també això, és a dir, contraposar-los els dos. De fet, en l'obra no hi ha, de vegades, no hi ha quasi diferència entre les dues parts. Es veuen, però no estan supermarcades. Bàsicament perquè hi ha com una fusió entre això que jo he escrit, que naix de mi, i això que sóc jo que vos ho conte. I per això, en el fons, era l'objectiu de crear una obra on, a pesar que hi ha dues parts, fora més clara i més reconeixible la part de Joanot. Perquè bàsicament jo tenia aquest objectiu de divulgar-lo. No és teatre divulgatiu, no és animació a la lectura, però sí que és cert que té aquests resultats. Acabes divulgant la personalitat i la figura de Joan Martorell. I com m'interessava a mi, més enllà de la Viquipèdia, més enllà del coneixement enciclopèdic, sinó posar-me en la pell d'ell. Ell no ha viscut la vida que volia viure, per tant, em pose en la pell d'una persona de fa 5-6 segles i intenta imaginar què sentiria després de no haver viscut la vida que havia volgut i després d'haver tingut una davallada econòmica tan bèstia. La família Martorell passa de tindre-ho absolutament tot a no tindre res. I en aquest sentit necessitava que això es vegera. Per això diguem que acabem amb Joan Martorell. Per a mi és la part més important. Però volia també escriure una obra on no passara de llarg ni passara desapercebuda l'obra que ell havia escrit. Per això la conta en primera persona. Conta el seu llibre, amb l'entusiasme d'aquell que ha escrit una cosa durant 4 anys, que és grossíssima, que per ell és important i l'explica en entusiasme, perquè ell considera que és el millor llibre del món. Blanques, redones, 2 pomes de paradís que li entren atirant pels ulls com un foc de flama viva. De fet, en la sinopsi ho posa. La sinopsi de l'obra és la nit més important de Joan Martorell, o la que jo he volgut imaginar que va ser la més important. Això no, segurament, en el meu cap, si jo em poso la mà al cor, jo no puc pensar que això sigui una cosa agradable de fer. Tu passes tota la vida tenint una vida de moltíssima intensitat, tot no ha sigut dolent, s'ha visitat totes les corts europees més importants. Ha estat a Portugal, ha estat a Sicília, ha estat a Nàpols i a Anglaterra, on ell ha descobert la cavalleria en el seu esplendor, està enamorat d'Anglaterra, però ha fet coses que ell sí que volia fer i ha tingut un poquetet la vida que havia volgut tindre, però després es veu obligat a fer-se càrrec de tota la seva família. En aquest sentit, viu una vida que no és la que ell havia volgut tenir. Fer l'obra en eixa nit, per a mi era dotar d'importància, és a dir, era crear intensitat.
Si la posen qualsevol altre dia, és a dir, quan està morint-se, que el tempo haguera sigut més lent, o quan un dia que passa penalitats com qualsevol altre, no té importància. Al final el teatre conta o posa en escena històries importants, i per a que una obra de teatre funcione ha de tindre dues coses. Un arc de personatge, és a dir, a la persona ha de començar, ha de fer un petit viatge quan comença l'obra, i ha d'acabar-lo quan acaba l'obra, ha d'acabar un viatge intern i personal, però ha d'haver un conflicte. I ahir el donava un poc als seus remordiments. Demà s'ha de desfer del llibre. Demà el llibre, on ha estat 4 anys plasmant tota la seva vida, per al qual ha hagut de demanar diners per poder menjar i escriure, demà s'ha de desfer d'ell. I això ha de ser, jo em poso en la pell d'aquest home, i això hauria de ser, però fotut. I en aquest sentit, era més intens situar-lo en l'última nit que ell té el llibre en les seues mans. Bàsicament perquè demà anirà a empenyorar-lo a un prestamista barceloní, Martí Joan de Galba, que li agraden els llibres, no els col·lecciona però en té molts, i que durant un any el tindrà en el seu poder. I que, barat a tenir-lo, li deixa 100 reals. Si d'aquí un any no pot tornar-li els 100 reals, Martí Joan de Galba es queden els diners. Perdó, es queden el llibre. Aleshores, no els pot tornar, si és que no té diners, no té fonts d'ingressos. Viu en la casa de València, que és l'única que li queda, no té res més. Per tant, no té manera de poder menjar. No és els primers diners que li dona Martí Joan de Galba. Ja ha estat uns quants anys donant-li. De fet, està vivint, un cavaller que ho havia tingut tot, està vivint de la caritat des de fa un temps. Si això ho poses en una obra, i damunt demà m'he de desfer del manuscrit, la intensitat la tens assegurada. Diguem que la vida dels desgraciats genera més interès que la de les persones que es va tot bé. El pobre desgraciat, només heu de mirar a Woody Allen. Els pobres desgraciats generen més interès. Té més xitxa, no?, aquesta història. Sí. Agafa el marquet i en girar-lo. No veu res pintat, sinó la seva cara. Li ha donat un espill. Fàcil no va ser. Bàsicament perquè, primer, en la part que conta, que el personatge de Joan Martorell conta el Tirant-lo Blanc, està reduint a 20 minuts, està sintetitzant una obra que té 1.100 pàgines editades actualment, si aneu a comprar-lo, estàs contant-lo en res, en 20, màxim 25 minuts. El procés va ser, diguem, dur fins que vaig trobar la fórmula, perquè jo que sempre a mi em costa resumir, i esteu notant-ho, tenia la pretensió i la necessitat que es coneguera el Tirant moltíssim a nivell global. És una obra total, doncs que la coneguen tots. I després em vaig adonar que estava creant un torro. Estava creant una rajola impossible de digerir. I vaig comprendre que en el fons, a mi el que més m'agradava, quan vaig llegir l'obra, havia sigut el Tirant on es conta coses de Tirant. I és el que vaig fer. La selecció del Tirant és en els episodis on ell participa. D'acord? I per a l'altra part, la de Joan Martorell sí que és cert que en la primera versió de l'obra ho vaig contar quasi absolutament tot. És a dir, des de que naix, quasi com aquell que diu, fins que està a punt de morir, o almenys fins que es desfà del llibre. Però això va originar una obra de 40 fulls de Word i que de lectura tenia 2 hores de lectura. I clar, si té 2 hores de lectura, probablement en representació en té 2 hores 20, 2 hores i mitja. Jo haguera mort en escena, però també el públic hagueren començat a haver lipotímies entre el públic. Aleshores, per una raó de síntesi i d'economia textual i escènica, ho vaig reduir. I vam anar reduint, fins al punt que es va quedar una obra on hi ha 50-55 minuts de representació i dels 40 fulls de Word es van reduir a 20 fulls de Word. I que va ser difícil, però quan van trobar la fórmula ja va anar molt ràpid. I també no van supeditar la representació al que jo volia, sinó al que el públic podia de veres
registrar. Jo haguera fet més, però és cert que em vaig posar en la pell del públic i dic no. Dic, una cosa és la necessitat que tu tingues de transmetre la vida de Joan Martorell i l'altra el que de veres el públic pot pair, no? Pot registrar. Molt bé. Hi ha un personatge de qui es burla moltíssim, hi ha un gegant, Kiriliel... Merda! És que és molt difícil. Kirilielson.